Aquesta eina facilitarà molt perquè qualsevol ciutadà pot entrar, contestar les preguntes i sabrà si és d'entrada, si és o no és contacte estret. Podran entrar, podran determinar si són o són un contacte estret. Si finalment són un contacte estret, se podran demanar una cita prèvia per fer-se una prova diagnòstica. La recomanació és que aquesta cita no se demani de tot d'una, que sabem que hem estat un contacte estret, sinó que faci 5 o 7 dies del contacte estret. I mentrestant, evidentment, s'han de prendre totes les mesures de precaució, fent vida el més normal possible però amb limitacions. Si puc fer feina de manera no presencial,